Els ulls del Delta. Fa 3 anys, a quart, vam apadrinar els llars de Baltasar, una zona humida, protegida del Delta de l'Ebre. Però primer havíem fet diverses activitats per definir la paraula patrimoni, investigar quins tipus de patrimoni hi ha i on en podem trobar. Durant l'apadrinament vam anar fent diverses sortides per conèixer l'espai, ensenyar-lo i protegir-lo, com ara el econòmic. L'eina que vam trobar més adequada per al nostre propòsit va ser la videocreació. Vam veure exemples de videocreacions per a veure què tenien en comú. I el que vam esbrinar és que totes les videocreacions volen comunicar algun missatge. Usen metàfores per transmetre el missatge que volen explicar i creen emocions en aquella persona que ho escolta. Van rebre l'ajuda de Marta Viladric, l'autora de les videocreacions que havien visionat. Marta ens va visitar i ens va explicar qui havia estat el seu procés creatiu. Seguint els consells de Marta, amb el nostre mòbil vam voler experimentar i fer les nostres pròpies videocreacions. Per a fer-ho vam haver de deixar-nos portar i intentar trencar la dinàmica de l'enregistrament i afegir alguns elements que provoquessin alguna reacció o emoció. Vam seguir els consells de Marta Viladric per a fer la videocreació dels ullols. Primer vam pensar el missatge que voldríem transmetre. Després, els ingredients que tindria que haver. I per últim, vam pensar un guió literari i un storyboard per les diferents escenes. A partir de les idees de tothom, vam poder decidir què volíem dir l'estima dels ullals, pel seu valor paisatgístic, biològic, cultural i emocional. També vam poder determinar que havien d'aparèixer diferents ingredients, uns en vida, com el canyís, els eucaliptus, les persones, els nenúfars, però també elements sense vida, com la terra, l'aigua, el vent, el foc. A continuació, vam treballar les comparacions i les metàfores en diferents suports, com ara a les endevinalles, a la publicitat, a l'art, a les videocreacions que havíem visualitzat, i quan vam estar preparats vam crear les nostres. Nosaltres vam formar uns grups i a cada grup vam anar planificant les escenes. En grups de 10 o 15 persones vam anar als ullals a enregistrar les diferents escenes en la planificació que vam fer. L'edició del vídeo es va fer en Movie Maker. El projecte ha comptat amb l'ajuda de 2 museus, el Museu d'Amposta i el Museu de Tortosa. El Museu de Tortosa ens va ajudar a que vingui una artista que es diu Marta Viladric, que nos ajuda a ensenyar-nos a fer un vídeo. També vam fer una visita virtual a la sala de reserva del museu. Finalment, el Museu de Tortosa ens va suggerir d'utilitzar una de les metàfores creades, els ulls del Delta, com a títol per a la nostra videocreació, ja que gràcies a la nostra mirada hem aconseguit donar valor a aquesta peça del patrimoni natural local. L'esforç que hi hem posat. La planificació conjunta del guió a partir de la feina de tothom. Poder treballar molt bé en equip. La preparació de l'escena. Poder anar en bici als ullals. Gravar ha sigut molt fàcil perquè ens hem pogut planificar i organitzar molt bé. Poder actuar. Em sento satisfeta d'haver pogut participar, ajudar i divertir-me. He pogut fer la meva pròpia videocreació.
Al principi alguns no tenien clar quin paper tenien que interpretar. Tampoc van practicar bé l'edició dels vídeos. No mirar la càmera i evitar posar-se nerviós. Fer les proves necessàries fins trobar la bona. Planificar el temps abans de començar. Abans de començar, tenir les idees clares, organitzades i planificades. Estar tranquils i confiar en un mateix. Treballar bé amb la gent que et toqui i fer ús de l'experiència del web. Treballar dur i preguntar els dubtes que tinguessin, perquè és un projecte molt interessant.